Natura, qualitat de vida i oci per grans i petits. Salou, Costa Daurada, on podreu gaudir del sol i la platja quasi tot l'any. Aquí els estrangers s'hi troben com a casa, gràcies a les excel·lents comunicacions tant per via aèria com terrestre i a només 100 quilòmetres de Barcelona. És un lloc idoni per viure-hi tot l'any o per tenir-hi una segona residència, amb tots els serveis a prop. Si el teu somni és viure a prop del mar, a Immobiliària Barnamar et podem ajudar. Som una agència immobiliària internacional de prestigi a la zona i amb una experiència de més de 20 anys en compravenda d'habitatges. Hola, benvinguts. Soc en David Jansen, director de l'Immobiliària Internacional Barnamar Salou. Els oferim un assessorament integral per a totes les gestions lligades a una compravenda d'un habitatge i en diferents llengües. Tenim un equip que respon tant a temes tècnics com a jurídics. Estem acostumats a treballar amb estrangers i precisament ara són els nostres principals clients. Disposem d'una gran varietat de pisos i xalets a Salou, Vilafortuni, Cambrils i la Pineda. Milers de clients ens han fet confiança els últims anys. Si vostè vol comprar o vendre un habitatge en aquesta zona, ens ha de venir a conèixer. Els esperem al carrer Barcelona 76 de Salou. A Immobiliària Barnamar Salou, els clients són els nostres amics.